Ribes de Freser es va sumar a la iniciativa Corre per les Mames per tercer any consecutiu. Més de 100 persones es van animar a participar en aquesta activitat organitzada per la Fundació Oncolliga de Girona amb motiu del Dia Mundial del Càncer de Mama, que es va celebrar el passat 19 d'octubre. Una cursa que va omplir una vintena de pobles i ciutats de la província de Girona. I en aquest cas doncs, es fan dues curses, dos recorreguts, un de petit i un de més gros. El petit són 5 quilòmetres, el gros arribem gairebé als 15, i la finalitat doncs, és col·laborar amb la causa. No? El dia 19 va ser el Dia Mundial del Càncer de Mama, i per tant doncs, és un tema que ens toquen a tots, ens hi sensibilitzem tots, i hi ha un col·lectiu de voluntaris de l'Oncolliga Girona que són de Ribes i de la Vall, i que el que pretenem doncs, és col·laborar sempre que podem amb ells per tal de poder desenvolupar accions solidàries que el que facin és recaptar fons per poder tirar endavant la investigació, els pisos que hi ha a Girona i diferents activitats que es puguin portar a terme. Tots els donatius van destinats al projecte Guapes i Valentes, de la mateixa fundació. Un programa que té com a objectiu crear una xarxa de banc de perruqueries solidàries arreu del territori gironí. Tot i la pluja que va caure durant el diumenge, la ciutadania tenia molt clara la importància d'aquestes propostes. Doncs ens ha anat molt bé, ha estat molt maca, una volta per tot Ribes de Freser. A més hem col·laborat amb l'Oncolliga, que això és el que més ens interessa fer. Tot i ser la tercera edició, és la primera vegada que la cursa ha estat 100% presencial en tots els municipis, ja que les dues anteriors es van fer en format virtual. Més de 6.000 participants van tenyir de rosa una vintena de municipis, perquè la lluita contra el càncer és cosa de tots.